Carrers il·luminats, decoracions nadalenques en forma de pessebres, arbres de Nadal, boles decoratives... El centre de Reus s'ha tornat a impregnar d'ambient nadalenc en el primer cap de setmana de la campanya de Nadal. I com és habitual en aquestes dates, molts ciutadans, tant reusencs com visitants, han sortit a passejar per veure en la màxima esplendor aquests elements plens de llum, colors i tradició que fan les delícies de petits i grans. Bueno, jo crec que aquest any hi ha molta lluminositat i bueno, és xulo el que han fet i, bueno, i els carrers pues, fan més goig. Per mi està molt millor que altres anys. I el carrusel que hem vist abans és molt xulo. I hem vist la bola de Nadal amb les llums i era superxulo. Aquest any em sembla una cosa molt original i molt maca. Les diferents escenes, el naixement, les tradicions, tot això ha sortit de meravella. Felicitats als que han tingut aquesta idea. Doncs la decoració d'aquest any, l'arbre em sembla una mica similar a fa dos anys, però bueno, està prou bé la decoració. Hem vist també a la plaça de la Llibertat la bola i bueno, és bonica, està bé. Aquest any m'agrada moltíssim, o sigui, són semblants a les de l'any passat, però hi ha petites diferències, ja juguen amb dos colors, són així com caient i la veritat és que són com especials. Els principals punts d'atenció han estat la plaça de la Llibertat, amb la gran esfera il·luminada i les boles amb escenes del pessebre, la plaça del Prim, amb el carrusel, i la plaça del Mercadal, amb el tradicional arbre de Nadal. També la zona del Pallol ha comptat amb una decoració molt vistosa. Enguany, l'arrencada nadalenca ha coincidit a nivell comercial amb el punt culminant de la campanya del Black Friday.